llibre o el quadern? Primer agafem el llibre i després veurem si fem algun exercici del quadernet, val? Vicent, puc anar al bany? Sí, Carol. Què te passa? Estic un poc marejada. Vicent, he vist un monstre en el bany. ¿Que has visto un monstruo en el baño? ¡Espereu-vos! Vine, está en el baño del final. ¿En el baño del final? Sí. Espérate así. Tranquils, que no va passar res. Estava un poc cansada o marejada, però en el bany no hi havia cap monstre. Senta't i descansa. A veure, per favor, anem a eixir ja al pati. Aneu replegant totes les vostres coses i eixim al pati. Vinga, anem. Anem al pati. Aneu, crec. Ja l'heu deixat a l'armari? Sí. Vinga, va, pugeu, però baixeu al pati ràpid, Vale. ¿Aquesta és l'armari? Sí, agafat-la. Estigueu tranquils, val? Perquè de l'armari no pot haver cap monstre. Sí, hi ha un monstre. No n'hi ha cap monstre, a veureu. Sí. A veureu com no hi ha res. Mireu, a aquest armari no hi ha res. Per què no? Si hem vist un monstre. Està bé. Que hi ha monstre, Vicent. Així no hi ha cap cosa. No, que hi havia un Va, monstre. deixeu-vos de bobades i baixeu al pati a jugar, que així no hi ha res. Ai, mare. Carol, ¿qué te pasa? Carol. Desperta, ves a per aigua. Carol, que som nosaltres. Estàs millor? A veure, aneu i senteu-vos, deixeu-la tranquil·la. Tu estàs molt nerviosa, ves al bany i pren un poquet d'aigua. I tranquil·litza't un poquet. Mare y Vicent, que venga a acompañarte. Gràcies, ja estic tranquil·la. Adéu. Estàs millor?
dia. Bon dia. Com estem? Bé. Val, doncs comencem un nou dia. Avui crec que ens toca algo de matemàtiques. Anem a començar a treballar. Vinga. Hola Vicent, bon Hola, dia. bon dia. Mireu, aquesta és Maria, una companya nova, que comença aquest curs amb vosaltres. Doneu-li la benvinguda i que estigui molt feliç a ser Benvinguda. No Molt bé. res, l'avisa sí tu. Gràcies. Adéu. Hola, Maria. Maria, benvinguda a la nostra classe. Esperem que ho passes molt bé. I mira, allí tenim un lloc que està buit, que és especial per a tu. Val?